estic fart de sentir que això és un àmbit municipal i local, però cada cop que vostès presenten mocions on l'àmbit local és el que és, no acabo d'entendre el seu discurs. Això no és el Parlament, ni el Congreso de los Diputados, ni el Senado. Nosaltres creiem, i el nostre posicionament està molt clar des de fa molt de temps. El problema no poden ser les urnes. Les urnes són la solució. Vostè feia referència a un percentatge d'un mitjà de comunicació. Si és molt senzill, no fem enquestes, anem a votar. Democràcia, votació, una persona, un vot, dret a decidir. Si vostès neguen això, vostès no poden dir que defensen la democràcia. Quina democràcia? La democràcia de qui? D'un membre del Tribunal Constitucional que és membre del seu propi partit? La independència judicial? Montesquieu amb la separació de poders? Els incompliments reiterats per part de l'estat espanyol envers la Comunitat Econòmica Europea? Perquè aquesta també és llei. I vostès no la fan servir, aquesta, només quan els interessa. Jo demanaria, des d'aquí, un humil regidor d'un poble, que vostès facin un pas endavant, siguin valents i siguin capaços d'admetre la voluntat d'un poble, sigui la que sigui. Nosaltres des d'aquí ja li diem, sí o no estem disposats a admetre-la.